En este primer acte electoral de estas elecciones que tenemos el día 20, ya son simples dos casos, tanto con Podemos como con Compromís de Mislata. Entre Bayat, tenemos que cargar cartas estos días, algunos han caído, pero si han venido para apoyarlos. Entonces, sense més dilació, pues este acte siga de Germanor, de comenzar a conocernos y sobre todo pues, de hablar de la Veu Valenciana, de ese momento y de qué hacer estos días, ¿no? De estar trabajando. Es que en días de treball, Juanjo, Silvia, Javi, tots els companys de fer un poc de múscul entre tots, un poc de campanya, però sobretot que el dia d'avui és per a disfrutar i sobretot una cosa com Xavier Reus, nostre diputat de Cultura, de Diputació de València, que és un crac en tot això, i que avui nos va extrapolar un poc la visió local que tindrem tant de Javi com de Juanjo, parlant-nos de lo que tenim a Mislata, de com hem de mirar cap a dalt, no? I Xavi, pues, un poc des de les institucions, ens va donar un poc la visió de per què és important anar a votar el dia 20 i que estem tots així, forces i ganes i a més que no som en va. Gràcies.